L'experiment que nosaltres hem volgut crear ha estat l'arcoiris de colors amb diferents aliments. Aquestes capes de colors es formen perquè hi ha ingredients que tenen més densitat que altres. Per tant, hi haurà uns que estaran més a baix que els altres, els que tinguin més densitat estaran a baix i els que tinguin menys densitat estaran a dalt i formen aquest arcoiris de colors. El primer que necessitem per fer aquest experiment serà un recipient de plàstic. El primer ingredient que utilitzem serà la mel com a base. Després hi afegim una mica de sabó líquid. Una mica d'oli. Aigua. Una mica d'alcohol. I darrerament colorant. Aquests ingredients faran que es creïn aquestes capes de colors.